Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Heu llegit bé el títol del vídeo. Me'n vaig a la Comic Con de Nova York. El pròxim 12 d'octubre assistiré a la Comic Con i vull ensenyar el que he fet per aconseguir les entrades i el que trobaré un cop sigui allà. Vull explicar-vos que aquest no és un viatge per anar a la Comic Con, sinó és un viatge a Nova York que ha coincidit amb la Comic Con. Per què dic això? Perquè a la Comic Con només aniré un dia i pel que he llegit serà insuficient per gaudir de tot el que ofereix la segona Comic Con més gran dels Estats Units, però segur que sabré adaptar-me. Per adquirir les entrades lliure ordre. Primer comprar les entrades als que ho van fer l'any passat, després als que ja estaven apuntats a la llista de fans i si en queda la resta. A aquesta llista és tan fàcil apuntar-se com emplenar aquest formulari. Jo aniré dijous, ja que era l'únic dia que quedaven entrades. A la seva web trobarem les diferents entrades que ofereixen. Prepareu-vos perquè a partir d'aquí tot és gastar calés. El VIP Ticket, per $553 més taxes, que encara que no ho sembli, és la primera entrada que sempre s'esgota. Amb aquest ticket durant 4 dies tens accés garantit a tots els panells, cues ràpides pels autògrafs i fotos, un saló privat de restauració i guarda-roba gratuït, un 20% de descompte en productes exclusius de la Comic Con i moltes coses més. El tiquet diari per $73 més taxes. Aquesta és l'entrada normal. Pots passejar per tota la Comic Con, però hauràs de fer cues interminables per a qualsevol estant. El tiquet de 4 dies per $233 més taxes, com l'altre, però més barat si vols anar els 4 dies. El tiquet de diumenge per nens, per $28 més taxes. El diumenge és dia d'anar amb la família sense haver de vendre els 2 ronyons. I el tiquet digital per $28, una bona manera de no perdre-te els panells, ja que encara que estiguis allà serà impossible veure'ls tots. La infinitat d'artistes de còmics que seran allà és increïble i és el moment per aconseguir l'autògraf dels dibuixants dels superherois més famosos del món. Em sap greu però no conec ni la veritat i segur que tinc algun còmic seu. Així mirant per sobre he reconegut el gran Chris Claremont, en Dan Slott o en Frank Miller. Serà possible obtenir l'autògraf d'algun d'ells? A baix us deixo l'enllaç de tots els que assistiran per si veieu algú que hauria d'anar sí o sí a demanar-li un autògraf. També assistiran una bona colla d'actors de Hollywood i com que això és als Estats Units d'Amèrica, si el que vols és obtenir una foto o un autògraf d'ells, haurem de passar primer per caixa. El dia que jo aniré compartiré sostre amb l'Ewan McGregor. Fer-se una foto amb ell són $225 i suma-li el mateix si també vols el seu autògraf. Si aquest us sembla car, una foto amb en Chris Evans, el Capitán Amèrica, puja $260, el mateix que una foto amb en Tom Hiddleston, el protagonista de Loki. Quan vaig comprar l'entrada ja penjaven el cartell de sold out en tots 3. Altres preus que trobem són $85 per una foto amb la Mary Elizabeth Winstead, una de les protagonistes de la sèrie Ahsoka, el mateix preu per una foto amb la Catherine Newton, l'actriu entre altres d'Ant-Man and the Wasp, $70 per una foto amb Leslie Johnson, l'actriu de Last of Us, i el mateix preu per una foto amb en Christian Bale, el sempre estimat Hodor de Game of Thrones. També hi seran els Guardians de la Galàxia i, per exemple, per només $80 podem tenir la nostra foto amb la guapíssima Pom Clementine. Però no és mala idea agafar el lot de $400 i fer-nos una foto amb tot l'equip de Guardians més famós de Marvel. L'anime és una part important d'aquesta convenció i aquest any, entre altres, estaran les veus de Chainsaw Man i Jujutsu Kaisen. I per poc més de $100 podem fotografiar-nos amb les veus nord-americanes d'aquestes 2 sèries arribades del Japó. I parlant de veus també trobarem a l'Ashley Eckstein i la veu de Clone Wars i Rebels de l'Ahsoka Tano. Vosaltres pagaríeu aquests preus per aquestes fotos o autògrafs? És cert que m'encantaria fer-me una foto o creuar 2 paraules amb l'Ewan McGregor o els Guardians de la Galàxia, però crec que guardaré aquests calés per invertir-los en altres coses. A la descripció us deixo l'enllaç perquè veieu la resta de convidat. Visitar els panells és potser una de les parts més rellevants de la Comic Con per assabentar-te de les novetats de còmics, sèries o pel·lícules, entre altres. Trobarem centenars de panells durant els 4 dies i com que no sóc capaç d'explicar-los tots, ens centraré ara el que més m'interessa, el Dragon Ball Special Panel, que oferirà la informació més recent sobre la franquícia de manga i anime. Es parlarà dels nous desenvolupaments de la sèrie i veurem un nou teaser misteriós. També anuncien l'aparició de convidats especials. Si és possible, no dubteu que us faré un directe des d'allà. I aquest és un petit resum del que puc trobar a la Comic Con de Nova York. Si voleu saber el que aniré veient, seguiu-me a la resta de xarxes socials i us aniré informant del que passi durant tot el dia. O no, feu coses més importants que estar tot el dia enganxats al mòbil. Gràcies per arribar fins aquí i doneu-li al m'agrada si no teniu res a fer. Ens veiem en el proper vídeo. Adeu!